La pretensió d'aquesta primera xerrada, intentaré fer una explicació bastant gràfica d'aquesta introducció de la modernitat. I per tant, jo crec que amb urbanisme, com ha dit abans el Josep Oriol, de vegades l'urbanisme que s'ha fet des de l'arquitectura i el món del transport s'han trobat poc. Per sort, en aquests darrers anys hi ha cada vegada més autors que vinculen molt més estretament urbanisme i transport. I des d'aquesta perspectiva, el que es faré és una lectura des de les xarxes de servei i de transport. I des d'aquesta perspectiva, una mica també intentaré construir el relat del que aporta, finalment, el ferrocarril de Sarrià i el tren de Sarrià en aquest context. Bé, aquí teniu dues fotografies que em sembla molt bé, perquè, a veure, l'origen de tot això és perquè el 1863 va donar la coincidència, o no tanta coincidència, de que Barcelona i Londres inauguren el que avui és el metro, tant de Barcelona com de Londres. Però hi ha una diferència clara. Quina és la que veieu, aquesta diferència? Que hi ha un que està enterrat i l'altre que no. És a dir, que evidentment Londres estava més avançada, ja havia viscut la revolució industrial uns anys abans, havia implementat ja els serveis urbans amb Chadwick i per tant tenia ja la potencialitat de començar a soterrar el ferrocarril. Soterrar el ferrocarril amb vapor, cosa que després es posa en evidència que té les seves limitacions. Però el que sí és important és que en aquest mateix moment, Barcelona també introdueix el ferrocarril. I hi ha una diferència molt gran, i això és molt interessant mostrar-ho, que és que Barcelona fa el 1863 un pas més enllà de Barcelona-Mataró. Barcelona-Mataró, el 1848, havia introduït el ferrocarril interurbà. El tren de Sarrià ja és una aposta de fer un tren interurbà, però un tren del Pla de Barcelona, i per tant tindrà una projecció de futur molt important en aquest sentit perquè vincula uns nuclis com són Barcelona, Gràcia, Sant Gervasi i Sarrià, i després els que trobarà intermig. I el que és més interessant, com tractarem el proper dia, és el concepte de que ja parla de freqüències de 30 minuts, que després passaran a 20 minuts, després a 15, i això en pocs anys, i després avui a la lluita ja tenim freqüències molt més properes. Això també coincideix amb el centenari de dos ciutats més, que són Nova York i Tòquio. I Nova York i Tòquio ja d'alguna manera també se situen perquè ens marca també un altre moment àlgid. És a dir, si hi ha dos moments àlgids en aquest moment, és a dir, tenim al voltant de 1850-1860 un moment, és a dir, al llarg de la història europea podríem dir que hi ha uns moments que són d'avançament funcionalista i constructiu, podríem dir l'època de 1850-1870, aquest és un moment àlgid. En trobem un altre començaments de segle amb l'electrificació, aquest havia estat amb la màquina de vapor, i un altre ve associada a l'electrificació, començaments de segle, 1900-1920, i després trobem un altre moment àlgid a la dècada dels 70s, que d'alguna manera són els tres moments que una mica centrarem en aquesta presentació. Llavors, aquest moment àlgid també de les estacions que celebraven el seu centenari és a l'època de l'electrificació, que implica també unes estacions que es construiran o es modificaran i es modernitzaran, com després es comentarà. Bé, si volem un relat, doncs ja que aprofitem, anem-lo introduint, i és la idea de que una tesi central de Cerdà, que és que cada mode de transport genera una forma d'urbanització. I això el tren de Sarrià ens ho explica molt bé. Llavors, des d'aquesta perspectiva, jo poso un amic que no sé si reconeixeu això és Martorell, caricaturitzat, però d'alguna manera sí que expressa que cada mode de transport va crear el seu sistema d'urbanització. Anar a peu, anar a cavall, anar amb diligència, anar amb ferrocarril, cada mode va crear el seu sistema de transport, el seu sistema d'infraestructures, que van anar-se configurant una damunt de l'altra.
I això és el que ha anat configurant el nostre territori. Martorell és un cas especial perquè, com que és el pas de la Via Augusta i és una confluència entre diferents valls amb un pas obligat, ens porta a que totes les infraestructures estan obligades a passar per aquí i, per tant, això es manifesta molt clarament. Cada mode articula un nou sistema de transport. Això ho vaig fer el 2002, ho va fer un amic meu l'any 2002, en Lluïsot, un il·lustrador bastant conegut, i encara ens hem deixat dues infraestructures més. Aquí hi ha la segona autovia i el tren d'alta velocitat. I totes passen per aquí, perquè és un pas obligat. Llavors, des d'aquesta perspectiva, una de les voluntats de la nostra exposició, com que volia crear aquest relat, és vincular el món ferroviari, el de les màquines, amb el món urbanístic territorial, que una mica seria aquest desenvolupament territorial. I llavors el que vam fer és simbolitzar-ho per unes màquines. He agafat aquests grans moments, però tenim l'època del vapor, la màquina del vapor, al carrer Balmes, el carrer Palai, això és el carrer Palai, el tramvia elèctric, és a dir, el tren de Sarrià va tenir un tren de vapor i després va ser un tramvia elèctric, i era això. És a dir, també va canviar de concepte, és a dir, es anava adaptant en cada context. Això 1905, 1925. Aquí posem, el 1925, encara que ja ha començat en Pearson, hi ha un canvi qualitatiu. Hi ha el salt de la muntanya, però també se li adjunta el fet de fer el metro. És a dir, el tren de Sarrià és màquina de vapor, després és tramvia elèctric, després serà metro i metro suburbà. Ferrocarril suburbà en aquest període. I podríem dir això ho allargaríem fins a l'any 78. Aquí teniu la màquina. És l'arribada de Pearson, que Pearson aporta aquesta màquina. Pearson va electrificar els sistemes de tramvies de Boston i Nova York, i amb el background d'implementar sistemes ferroviaris que projecten desenvolupament territorial, sobretot a Mèxic i a São Paulo, ve aquí cridat per Carlos Montañés, que porten aquest altre moment àlgid de Barcelona. Barcelona no es podria explicar sense el tren de Sarrià. I a mi m'agradaria que d'aquí 30 o 40 anys diguéssim que Barcelona i el seu salt metropolità més enllà de Catalunya i que connecti ferroviàriament com avui ho està fent Tòquio, que connecta d'una manera quotidiana un territori que va molt més enllà d'aquella primera metròpoli i que vincula València, Saragossa, Montpellier, però també tot el territori català funcionant, això ho hagi fet algú de nosaltres. Aquest seria el nostre repte. I això, de fet, ja s'ha començat a iniciar. Ja s'ha iniciat amb dues línies. Ara cal crear el sistema. Ferrocarrils ens ha mostrat que es pot fer un metro regional i que pot fer el salt a una escala més gran. I primer va representar-ho per la 111 i ara estan a punt d'inaugurar la 113. Però bueno, aquesta màquina seria la que a partir del 83 una mica va representar aquest salt. Això també ens implica que cada vegada més ja tenim unes correlacions entre forma de transport i forma de ciutat. La ciutat primer reforma, amb Haussmann, obre els grans bulevards de París, o s'eixampla, tenim el model de Cerdà. Però quan aquest transport és més potent, apareix ja la ciutat lineal de Sòria, que és amb el tramvia, i la ciutat jardí, que no s'entendria sense el ferrocarril i després sense les autopistes. I després ens ve ja la ciutat fragmentada, on per Le Corbusier deia que cada edifici d'aquests, cada unitat d'habitació era una ciutat. Aquest és el seu model. I després ja fem el salt. Broadtake City, amb Wright, ja diu, perquè Wright va viure molt malament la construcció en alçada de Nova York. En els anys dels anys 15 als 30, Nova York cau, puja cap amunt amb l'ascensor, amb les estructures d'acer, i ell deia no pot ser aquesta concentració d'activitat. I ell diu, la ciutat no és acumular gent en un centre, és estar connectat. Si la gent està connectada, ja està en la ciutat. I això ens porta a aquests 4 models, que són molt senzills. Després la ciutat és molt més complexa, però per mi crec que formalment, des d'una relació urbanisme-transport, és París, que ja era gran, es reforma, Barcelona, que era petita, es projecta i avui és comparable amb altres ciutats europees perquè s'ha construït un eixample, però a partir dels anys 80 amb el tramvia ja es projecta la idea d'una ciutat que ja no passa pel centre, la ciutat lineal, o d'una ciutat que està més enllà de la gran ciutat, de Londres, que és de Howard,
i després la ciutat ja no és la relació explícita amb el centre, sinó que són les unitats d'habitació, i finalment hi és una relació amb la natura interconnectat amb el telèfon i amb l'helicòpters. Això li van encarregar a Wright, la Fundació Rockefeller, l'any 35, i ell va projectar aquest model de ciutat. Bé, per mi, per tant, hi ha una relació entre... I també entendre que Cerdà planteja el principi d'independència als modes de transport i que Sòria el que fa és que el principi d'independència de la secció del carrer el passa al concepte de ciutat. La millor ciutat és la lineal. I després Le Corbusier fa un salt més enllà, és a dir, si hi ha molta mobilitat cal separar els modes de transport. Una mica, i aquestes són topologies que ens marcaran en aquest funcionament. En aquest sentit, en perspectiva, perquè després entrarem amb algunes referències a les ciutats, m'agrada molt aquesta comparativa. Mireu aquí, Los Angeles l'any 23, que és la foto el plànol de l'esquerra, era bàsicament ferroviària. Era bàsicament ferroviària, tramviària i ferroviària. Los Angeles, als anys 50, ja ha fet el salt amb el nou mode de transport i ha creat una nova forma d'urbanització. Avui Los Angeles ja no la imaginem si no és amb el cotxe. Ara l'estan refent perquè volen una altra vegada jerarquitzar al voltant dels antics eixos. En el cas de Nova York, i aquí també ve aquesta per això que us faig aquesta perspectiva, és a dir, el Manhattan, que introdueix el sistema de metro, també va lligat amb un concepte territorial, és a dir, Manhattan no entendríem el sistema de metro de Manhattan i de Nova York, aquí teniu l'estació central dels anys 13, sense aquest pas d'un sistema ferroviari que vincula Nova York cap a l'oest i amb una xarxa molt densa i mallada de sistema ferroviari. Aquest sistema, en els anys 15, ja s'ha desenvolupat molt més extensament. I per tant, d'alguna manera, quan es fa la Central Station de Nova York, han fet un salt qualitatiu. És a dir, ara cal centralitzar tots els sistemes de transports que porten a Nova York. Per què? Perquè darrere hi ha una malla ferroviària extensa que malla tot un territori. Per això faig aquesta reflexió en el cas de Barcelona. Però Manhattan després, a partir dels anys 50, té un canvi molt important amb Moses, que l'introdueixen un nou mode de transport, que suposo que després l'Agapit en parlarà una mica amb aquesta relació, i que és una mica la reflexió que avui hem de tornar a fer. És a dir, introdueix un sistema d'autopistes i superposa el sistema ferroviari al sistema d'autopistes. Quan parlem de xarxes, tenim una lectura evolutiva i a vegades no en som massa conscients. Hi ha 4 generacions de concepte de xarxa. Una més circulatòria, sensimonista, cal connectar-ho tot amb tot, flux i totalitat orgànica, que és l'època del Cerdà. Avui encara hi ha cerdanians, però crec que la xarxa és molt més que aquest plantejament, va més enllà. Què passa? A finals del segle XIX la xarxa és un negoci, i el seu negoci és un graf d'abonats. I després, als anys 60, apareix el commutador, és a dir, apareix el díode i el tríode, i fan que tu pots controlar a distància el sistema de transport, i per tant es va a un sistema jerarquitzat de més velocitat. I aquest sistema de jerarquitzat de més velocitat és el que va portar el Shinkansen de Tòquio, després el tren d'alta velocitat de París-Lyon, i després s'ha extès l'alta velocitat. Per desgràcia, jo crec que nosaltres no hem entès el sistema d'alta velocitat. No ho sé si és perquè importava construir més que no pas gestionar i aprofitar el que havíem construït. I ara el repte d'aquests propers anys és refer el que hem fet i adaptar-ho. En el Jordi Julià ho comentàvem fa un temps. Jo l'alta velocitat no me l'imagino per anar de Barcelona a Madrid, que també. Me l'imagino sobretot que tingui una parada a Martorell i una parada a Mollet o a Granollers, jo crec que millor a Mollet, cosa que no s'ha pensat, i articular-la perfectament amb rodalies i crear un sistema ferroviari interconnectat. Això ja ho han fet els alemanys, ho han fet els suïssos, últimament ho fan més bé els francesos,
I si te'n vas a Tòquio és el que s'hauria de fer. Aneu a Tòquio a veure com funciona aquest sistema, perquè aquest sistema ja funciona i és el repte. El més absurd és construir un tren d'alta velocitat que has de passar per rajos X per entrar a l'estació de Sants, que és la cosa més absurda que hi ha. Hi ha estacions a Tòquio amb baixadors. És a dir, i finalment, evidentment, passa per una visió dels anys 80 d'internet que ens porta a una gestió de la mobilitat que no és tan jeràrquica, sinó que és molt més organitzativa a partir de les transaccions que es fan en aquest territori. I el que hem de gestionar és aquesta mobilitat generada per aquest tipus de relacions. Per tant, tenim tots els sistemes interconnectats. Bé, anem a fer aquest seguiment. El vapor, 1863-1905. La màquina, el referent. La màquina de vapor no s'entén tampoc sense el servei de l'aigua i del gas. És l'època de l'aigua i del gas. I Barcelona ho expressa molt bé. Aquesta és una imatge de Pierre Pat de 1778 a París, que una mica serà la premonició que 50 anys més tard arribarà a Barcelona, però planificant la ciutat. Aquest és un col·lector que s'obre al Boulevard Sebastopol, que va del nord, de la Gare de l'Est cap a la Cité, i a París, i que en 1858 s'inaugura. És el moment de la introducció dels serveis. És a dir, s'obren bulevards, es creen xarxes d'aigua i de gas i de sanejament i un sistema de parcs. Els sistemes d'abastament d'aigua o de gas passen pels col·lectors. I en aquest model Barcelona se situa. Aquesta és la Barcelona emmurallada, vista des de fora cap al centre o des de fora una mica més allunyats. I aquí tenim el Pla de Barcelona. Aquest pla és el que, d'alguna manera, té un gran potencial. Ho comparàvem perquè no s'havia desenvolupat més Mataró que Barcelona, perquè a Barcelona hi havia un gran pla. Però en 1848 els enginyers militars encara s'imaginaven unes muralles que anaven de la plaça Espanya a Fort Pienc, perquè tingueu una idea. Això, 1848. 7 o 8 anys més tard, Cerdà fa un pas transcendental, que és fer el plànol topogràfic. El fer el plànol topogràfic és un canvi mental, perquè si tu representes el territori d'una determinada manera, això ja té implicacions. Cerdà fa un pla que salta a 7 municipis. Per tant, Barcelona com a municipi ja no és el centre, és el Pla de Barcelona. Ell està al govern civil i per això controlarà. Aquesta és una de les claus per poder controlar el plànol. I ell proposa aquest plànol que ja coneixeu, que connecta els nuclis a través d'una malla. Però el que és important és aquest principi de la independència dels diferents gèneres de moviment, que és la base del seu pensament, perquè ell pensava que tot és moviment, tot és expansió, tot és comunicativitat. I llavors ell proposa un sistema en el qual el ferrocarril està integrat. I mireu què hi posa, i dibuixa 3 eixos. Què tenim avui? Tenim la línia 1, tenim la línia 5 i a més tenim la línia de Rodalies i a més ja tenim un quart túnel que és el d'alta velocitat. És aquesta visió clara de que la ciutat havia d'estar traçada per aquest plantejament és el que el portarà. I en aquest marc, com a referència, un tema important és el de les muralles. Ell decideix, juntament amb Elies Rogent, l'ubicació de la universitat. I aquí teniu l'esplanada que se'ns planteja en aquest moment. Estem al 1863, al mateix moment que arranca el tren de Sarrià. I ho fa dins del terreny de muralles, perquè finalment hi ha un debat fort. I ell té una manera de produir ciutat molt clara i evident. La casa entre mitgeres. La casa entre mitgeres amb blocs que poden ser a 2 o 4 costats. Això no importa. L'important és meitat d'ocupació edificada i meitat espai obert. Aquí teniu aquesta primera una esplanada. Això és als anys 28, amb un vol aeri. Aquí teniu la Sagrada Família, que és una zona que trigarà a estar abarcada, però ja veieu aquest tipus d'edificis que ja s'ubiquen segons una lògica molt clara i molt potent, que és produir ciutat entre mitgeres, casa de renta, que s'anirà edificant. I aquest tipus de construcció de ciutat no s'entén sense el servei d'aigua i de gas. Aigua, gas i tren de Sarrià van junts. I en aquesta època aquest plànol per mi representa molt bé, perquè és la xarxa de gas a la primera època on, com podeu veure, s'ha urbanitzat
el centre històric, que continua sent la part important, i la dreta de l'Eixample. Perquè el primer que es construeix és aquesta dreta, i fixeu-vos que és l'àmbit de Barcelona, del municipi. Cerdà havia previst 7 municipis, però la mirada torna a ser Barcelona. I en aquesta perspectiva, l'aportació del tren de Sarrià és connectar plaça de Catalunya, Gràcia, Sant Gervasi, Tres Torres, fins a Sarrià. I per tant està interconnectant primer, hi ha un salt d'escala. El salt d'escala l'havia dibuixat Cerdà, però qui executa aquest salt d'escala seran els serveis, i per començar el tren de Sarrià. El tren de Sarrià s'avança en el temps i és innovador. I el que és interessant també és com aquest concepte de tren de la plana hi ha un moment que fa un canvi i és purament urbà, perquè ja en comença a entendre que aquest tren ha de funcionar unint i posa 2 baixadors, a Provença i a Bonanova. Estem parlant del 1882, 1882-1888. Primer el baixador de Provença, després el de Bonanova. I per tant, ara ja estem, abans estàvem a 30 minuts, ara té freqüències a 20. Ja hi ha una lluita per guanyar temps. I si haguéssim de parlar d'aquesta època, perquè hem de ser una mica sintètics, aquestes 2 imatges expressen molt bé, primer, el tipus d'urbanització que representa el carrer Balmes, a la fotografia de la dreta, i per l'altra, veieu el tren de vapor, amb aquesta fotografia a l'esquerra, que passa pel carrer Balmes enmig d'una casa entre mitgeres, ha creuat el ferrocarril de Martorell, l'ha creuat a diferent nivell, cosa que Cerdà ja preveu, perquè Cerdà ja ha calculat el clavegram perquè pugui passar el tren de Sarrià, el tren de Martorell i per sota el clavegram cap a ciutat, amb pendents de 0,5%, i d'alguna manera el tren de Sarrià acaba sent una barrera, ho serà fins que no s'electrifica i que per tant ja comença a ocupar-se l'altra banda, i que se soterrarà. I per tant, aquesta foto darrere, totes aquestes cases que veieu aquí són les cases que donen a la Rambla de Catalunya, perquè la Rambla de Catalunya era una riera, la riera de Sant Miquel baixa, la riera de Malla, i quan es desvia per la Diagonal passant per Passeig de Sant Joan, Diagonal, riera de Sant Miquel, Diagonal, Passeig de Sant Joan, es pot urbanitzar la Rambla de Catalunya i d'alguna manera la urbanització arribarà a Rambla de Catalunya i el carrer Balmes serà una mica als darreres. Per tant, aquí tenim aquesta primera urbanització. Però llavors arriba el tramvia elèctric. El tramvia elèctric és una altra màquina, és un altre concepte de ciutat. Aquí el que ha passat és que els tramvies s'han avançat, perquè els tramvies primer eren tramvies a sang, 1872-1899, hi ha hagut intents ja d'electrificar, del 1899 fins a 1905, això ho explicarà, suposo que molt bé el professor Joan Carles Alayo, i d'alguna manera doncs, hi ha el corrent continu i després el corrent altern, i en aquest intríngulis entre el 1899 i 1905 comencen ja a electrificar-se tramvies, i llavors el tren de Sarrià, que també està a la guai d'aquesta nova modernitat, transforma el seu ferrocarril a vapor en un tramvia. Això és el 1905. I aquesta transformació la podeu veure, us agafo unes imatges molt sintètiques, que és l'escola industrial, que la coneixem avui, era una fàbrica dels Batlló, que després es traslladarien allà a la Gran Via. Això és l'època quan era fàbrica tèxtil, i precisament en aquella dècada del 1905-1915 és quan es fa la transformació i passa a ser una escola. Ara ja hi ha la llum, hi ha l'electricitat, hi ha hagut una conversió. El tèxtil se'n va a la perifèria i es dignifica aquest espai. Això és la mateixa operació, diguem-ne en uns altres termes, que el 22 arroba, en una altra època. I llavors hi ha el conjunt de l'escola industrial. Això es produeix en aquesta època del tramvia, però en aquesta època del tramvia us poso només algunes imatges. Aquesta és la Bonanova, però aquesta urbanització que havia generat ja des de 1863 ha fet un salt, i això ho explica molt bé Joan Maragall i autors que fan el salt a finals de segle a anar-se'n del centre històric. Salten cap a les afores, abans eren uns arriscats, sempre eren uns arriscats que se'n van a la dreta d'Eixample, però després se n'aniran cap amunt, cap a Gràcia i cap a Sant Gervasi.
I una de les coses que crec que han fet a l'aportació amb l'exposició és posar en evidència, amb més documentació, recollint treballs, aquest salt primer a conquerir la muntanya de Collserola d'aquesta banda, que és el que es fa en l'època del tramvia. A l'època del tramvia arriba al Tres Torres, a Tres Torres hi ha una bifurcació, el tren de Sarrià, un que va cap a Sarrià i l'altre que puja cap al baixador al funicular de Vallvidrera i es pujarà cap a Vallvidrera. I per tant, és aquesta mirada. Per tant, el següent pas, aquí poso l'any 25 perquè el que m'importa és el ferroviari, però que serà per aquesta màquina. És a dir, quan Pearson arriba, no tan sols porta una visió financera, productiva i de salt d'escala, sinó que a més porta un saber fer ferroviari. Aquí a la màquina ja és automotora, tens el vehicle que transporta viatgers i que ja es connecta. Ells porten aquestes màquines que seran les que representaran i permetran el salt del tramvia al ferrocarril suburbà. I el salt el representa molt bé aquest plano, el plano de la Barcelona Traction, la canadenca, que està mirant Barcelona, Sabadell i Terrassa i que ja està mirant a l'escala de Catalunya amb les preses del sector de Trem i també de Fuerzas y Riegos de l'Ebro, a la zona de Serós, a la zona de l'Ebre. Per tant, ja té una visió territorial. Aquest salt territorial que ja havien fet a São Paulo, havien fet a Mèxic, que abans havien fet a Halifax i que havien experimentat amb grans fons d'inversió que per la legislació canadenca es podien portar a terme, doncs ara ho apliquen al cas de Barcelona. I ara hem fet el salt. S'inaugura les Planes l'any 16, Vallvidrera, la Floresta, Vall d'Oreig, però també ja connecta els nuclis de l'altra banda. Hem fet un salt d'escala. Hem connectat Sant Cugat, Terrassa, Rubí, Sabadell i Sabadell soterrat. Aquí són moltes de les fotografies de les inauguracions que hem tret en el material. Hem fet un esforç bastant interessant que ara aprofitarem per publicar en el llibre d'aquest fons que disposa Ferrocarrils de la Generalitat més altres fons recopilats a la ciutat que ens permeten fer aquest salt. Però aquest salt continua i això encara està poc estudiat. Aquestes són cases modernes a la zona de Sant Cugat, que s'estan construint en els anys 20. Ja hi ha aquesta màquina de fer ciutat que als Estats Units tenen clara i que es porta, en aquest cas, lligat en el ferrocarril. Però al mateix temps la ciutat s'està densificant. I quan es densifica la ciutat, això en els anys 30, sense Cerdà no hagués estat possible. El gran secret de Cerdà s'ha criticat molt que s'hagi ocupat als quatre costats. El gran secret de l'Eixample és que pot passar d'aquests primers habitatges de la dreta de l'Eixample, dignes i tal, de 16 metres de profunditat, als 24 fins als 28. Això és un edifici que inclou un cinema en els anys 30. Aquesta possibilitat de creixement és la que no han tingut Sabadell o Terrassa en la part central, i Barcelona se'ls ha menjat. I és en aquesta època que apareixen les estacions centrals de Tòquio i de Nova York, perquè aquest salt territorial ells ja l'han fet i estan engradint la ciutat. I en aquell moment Barcelona té aires de grandesa també. Aquest és un projecte de gratacels situat a la parcel·la del Triangle, la parcel·la del Triangle, que havia de construir un dels despatxos i consultors més importants i constructors de gratacels, que va fer el projecte l'any 1918. Això ho va descobrir en Fernando Marzá i que espero que també col·laborarà amb la publicació, perquè és un moment àlgid. L'electrificació porta a la possibilitat de fer el primer gratacels. El Zúrich està aquí. Això és el Zúrich, això és el planta baixa més 5 de l'Eixample i això és el gratacels. Implica una urbanització diferent, l'electrificació i sobretot, i aquest és el pas també important, és a dir, Ferrocarrils del Sarrià sempre s'ha adaptat a cada època de modernitat. Hem passat de la màquina de vapor al tramvia i ara és el soterrament del carrer Balmes, i quan se soterra el carrer Balmes ja comença a entrar el cotxe, ja comença a entrar la pavimentació. Aquí teniu el seminari entre Diputació i Consell de Cent al carrer Balmes.
i és el moment de construir i extendre les xarxes de serveis urbans de la ciutat, és la modernització de la ciutat. Aquí teniu l'estació el Zúrich, l'estació de ferrocarrils de la Generalitat, que és l'extensió del sistema d'abastament d'aigua, però al mateix temps també s'està produint un altre fenomen que ja havia començat amb els tramvies, però ara ja va més lligat a l'urbanització. Allò de Vallvidrera, doncs tenim una urbanització que és la del Vinguda del Tibidabo i que Ferrocarrils també s'hi vincularà amb aquesta. I aquesta és la urbanització i el canvi que representa la urbanització del carrer Balmes, i aquí m'agradaria representar, això és l'època del vapor i això és l'època del tren elèctric. Per tant, hi ha la catenària i aquí les teniu comparades. Per tant, hi ha un canvi d'urbanització també lligat al tren, i això tindrà implicacions amb la fesomia de la ciutat. Les xarxes, el tren és una xarxa, el tren de Sarrià és una xarxa, i l'aigua és una xarxa, i el gas és una xarxa. Les ciutats ja no s'expliquen únicament pel disseny, per la planificació. Joselí queda desbordat, la ciutat va més enllà. I cal entendre el que és una xarxa, punts, transaccions, un operador que gestiona una xarxa real entre una xarxa real i virtual. Les xarxes tenen uns fenòmens de creixement, unes etapes, es van desenvolupant segons unes lleis, és a dir, les xarxes tenen una forma típica de desenvolupament, totes elles, i tenen unes fases en les que els operadors actuen de forma diferent. Efecte club, desenvolupament, extensió, colmatació i després substitució. Aquí teniu el creixement de les diferents xarxes de serveis a Barcelona. Les xarxes sempre tenen una corba amb S tipus logística, que és la que compleixen totes les xarxes. El que cal saber és quan s'aixequen, és a dir, Telefònica no s'arranca fins als anys 70, en canvi l'electricitat a partir dels anys 10 puja ràpidament fins als 30 i supera la de l'aigua. Aquí teniu el percentatge de gent connectada. I per tant hi ha una etapa inicial, una extensió massiva, una concurrència, una tendència al monopoli i després fer un altre salt d'escala. Teniu aquestes concepcions que s'aniran superant i sobretot uns processos de substitució. És a dir, si el tren de Sarrià no es modernitza, se l'haguessin menjat. És a dir, s'ha hagut de reciclar. El tren de Sarrià en aquest moment ja ha sigut 3 xarxes. La xarxa de vapor, que entra en crisi, Ferrocarrils de Barcelona a Sarrià, passa a Sarrià a Barcelona perquè fracassa, perquè s'avança massa en el seu temps, i se salvarà amb l'electrificació, el tren elèctric. I després fa el salt a l'altra escala. I ara ha fet un altre salt amb el metro regional. Llavors, aquest pla de Barcelona té uns mercats, té una xarxa d'aigua que és la que permet aquest primer abastament, que tant omplen aigua com gas. El gas l'hem vist abans, aquí teniu l'aigua, però el que fan les xarxes, és a dir, el tren de Sarrià no s'entendria sense el desenvolupament de la companyia d'aigua i de gas. Van combinades, li preparen el territori, li donen els serveis d'aigua i gas i això permet la instal·lació. Aquí teniu les diferents companyies com lluiten per fer-se, i aquest oligopoli, en el cas de l'aigua, el 1895 ja està establert, i el del gas, el 1883 hi ha un acord entre l'Evon i la catalana, i que finalment l'any 23 comprarà la catalana. Per tant, el territori ja està preparat, i gràcies a això el tren de Sarrià, amb la seva electrificació, podrà funcionar. Però, a més del tren, hi ha els tramvies. Aquesta és la xarxa de tramvies que hi ha el 1903 i el 1915, amb els seus trànsits, una tesi molt interessant de Monclús, en la que aquí després veurem que hi ha uns efectes que també té conseqüències les xarxes. Hi ha una segregació social i també perquè hi ha una urbanització diferent, l'avinguda del Tibidabo. I Pearson representa, a més d'aquest estirament, un salt a l'altra banda, i quan Barcelona introdueix l'electricitat ha fet un canvi d'escala, i aquest canvi d'escala ja és l'escala catalana. Això ha passat des de l'any 12 a l'any 25. Del 12 al 25 s'ha produït aquesta extensió de Catalunya ciutat. Per això apareixerà el concepte de regional planning l'any 32,
perquè les xarxes han preparat el territori. Aquest és l'àmbit de l'Eixample i el salt que teniu a l'any 1908 i a l'any 1913 ja ha saltat a Terrassa, Sant Andreu de Barca, Martorell. Amb aquesta visió clara que ha tingut Pearson. I que després, ara ens intervendrà en Agàpit i després suposo que també amb l'anàlisi que farà l'Àlvaro, hi ha un salt amb el cotxe. I des dels anys 20, 30, fins a l'any 78, que Ferrocarrils no reprèn una altra vegada amb energia una nova inversió forta en ferrocarril, el paper l'ha tingut l'automòbil. Fixeu-vos, això són els polígons dels anys 50 que s'han fet a Barcelona. Teniu aquí des de l'any 26 fins a l'any 75. Aquí no hi apareix el ferrocarril, no hi és. Això s'ha fet al marge del ferrocarril, s'ha fet amb l'autobús i després amb l'automòbil. I aquest creixement de la ciutat, primer és amb el gas i l'aigua, després s'estira amb el tramvia i l'electricitat, i després ja és un salt que jo crec que és molt més amb l'autobús i després amb el cotxe. Aquí teniu l'any 56-57 i l'any 72. És un estudi que va fer el pla territorial metropolità. I això ens dona diferents teixits. La part central i noble del Quadrat d'Hort, la zona industrial o la zona de barraquisme que hi havia a prop de la Model, a l'esquerra de l'Eixample. I ens dona aquest mapa. Aquest mapa ens ha marcat una forma, després veurem. En vermell és la zona residencial, en blau la industrial. Hi ha un tronc que és Barcelona, Gràcia, Sant Gervasi i Sarrià, que és bàsicament residencial, i això ho ha marcat el tren de Sarrià. Perquè es produeix un doble procés, un estirament de les incipients infraestructures i uns salts discrets d'escala. I aquest salt no el podríem entendre sense les infraestructures. Això ho vam fer amb l'exposició dels 150 anys de l'Eixample, que primer per poder conquerir la dreta vam haver de saltar la Riera de Malla. Després vam haver de saltar el ferrocarril del carrer Aragó. I després vam soterrar les línies de ferrocarrils i també dels metros transversal i metropolità, que ens dona aquest creixement de les xarxes. En aquesta primera etapa, del 1963 al 35, al 20, al 59, fixeu-vos el rol clau que té el tren de Sarrià. El tren de Sarrià articula aquest primer creixement i després es desenvolupa juntament amb el metro. I després, del 39 al 78, desenvolupa la seva xarxa, però amb un desenvolupament ja només d'una part de la ciutat. Si anem en aquest primer salt, la Riera de Malla era això. Això és la Riera de Malla que havia que saltar. Tots aquests ponts es van construir els primers anys de l'Eixample. Amb el salt del ferrocarril es van haver de construir tota la sèrie de ponts del carrer Aragó. I després, en el tercer salt, ja es va construir, i és aquí on ve el soterrament i la complexitat que representa els diferents nivells i encreuaments de línies, en les quals la línia 3 creua amb la línia 1 de Gran Via i el tren de Sarrià puja i també es creua amb la línia 1. Aquesta extensió inicial, en aquesta primera fase dels tramvies, torna a sortir aquesta imatge, amb el salt de l'electricitat, amb el salt cap a l'altra banda, amb el salt més enllà de Catalunya. Això ho han fet les xarxes. Sense les xarxes no podríem explicar el territori tal com l'expliquem avui. I l'hem explicat molt poques vegades. Bé, ja per acabar, perquè potser m'estic allargant una mica massa, teniu els abonats, hi ha un esquema d'abonats, de l'aigua i del gas, però això té efectes, perquè les xarxes es desenvolupen en determinats territoris. Aquests són a l'any 4 i a l'any 14 l'abastament d'aigua, i això ja genera un territori. Aquest és el territori del sanejament. I aquí teniu els límits. Qui ha fet sanejament? L'ha fet Barcelona i Gràcia. Els altres municipis només els carrers principals. I això marcarà el creixement, perquè el Quadrat d'Hort, i aquesta part més noble, i a més aquestes són el mapa de les fonts d'aigua. Quan la gent encara no tenia aigua a casa seva,
es basa sobretot en aquesta part central, aquesta part troncal. I aquí també amb l'electricitat veieu com l'electricitat s'ha soterrat en la part central i va a l'aire lliure per Sant Martí i per la dreta de Sants, de Gràcia i de Sant Andreu. Potser aquest és el mapa que per mi és més clar del lligat al tramvies, l'estructura de tramvies, perquè del 1900 al 1915 eren molt cars, fins al 1915 no tenien preus populars, van generar una segregació social. Aquí teniu els titulats superiors al 2005 amb els primers traçats al 1913 de tramvies. Els tramvies han generat una segregació social a la ciutat. I això també s'ha mostrat també amb la forma d'extensió. I en el fons també hi ha, pels que som enginyers avui, és aquesta idea del model gravitatori. Aquí teniu els nuclis situats a unes distàncies. I si apliquem el model gravitatori i traiem els viatges que surten aplicant el gravitatori, tenim unes proporcions entre distància i volum, és a dir, producte d'habitants per distància, dividit distància al quadrat, ens donen aquestes proporcions, que en el fons ens expliquen per què la ciutat va créixer, primer cap a Gràcia i després cap a Sants. Amb aquest tipus d'esquema. I després amb els estiraments. I aquesta malla, si nosaltres posem aquest esquema, aquí teniu el tren de Sarrià, i la part vermella i central d'aquesta primera, és a dir, juntament amb els tramvies, però sobretot el tren de Sarrià se situa en aquesta part central i estructuradora d'aquest creixement residencial de Barcelona. I si fem el creixement, 1861, 70 i 90, hi ha hagut aquesta construcció central, que no s'explica sense el tren de Sarrià i els tramvies, i fixeu-vos la dualització entre la zona residencial i la zona industrial. I aquí teniu el tren de Sarrià. Després ja faig aquest salt i amb això acabem. Això ho tractaran els meus companys i també el dia que ve, el metro regional, on aquesta màquina que ha representat una inversió de futur clara cap a un salt territorial, podem explicar la urbanització del Pla de Barcelona i de la metròpolis de Barcelona amb diferents esdeveniments, i el planejament no fa més que seguir els modes de transport, perquè pel principi de Cerdà cada mode de transport genera una forma d'urbanització, amb salts de llindar. Primer amb el ferrocarril, les diligències, els Rippers, després amb els tramvies de sang, després amb els tramvies elèctrics, les primeres línies de metro i autobús, la substitució del tramvia per l'autobús i l'extensió del metro, l'extensió de l'automòbil i de l'autobús i finalment l'extensió metropolitana amb l'oferta viària i el sistema ferroviari metropolità. I això ens dona un tipus d'esquema en el que hi ha una generació de xarxes predominants i un salt d'escala. I crec que hauríem de començar a construir aquest tipus de relats metropolitans i que ens permetran fer aquest salt d'escala. I la pregunta és, aquestes dues línies, que són la línia de Catalans i la línia del Vallès, que són un metro regional avui, per què no som capaços de fer un metro regional amb aquesta avançada que ha representat sempre a cada època el tren de Sarrià, però estendre-ho d'una forma coordinada i també amb un altre salt d'escala a la regió metropolitana de Barcelona, però a l'àmbit de Catalunya i, per què no, fins a Montpellier, València i Saragossa, però formant un sistema de transport quotidià, que és el que funciona a Tòquio. Moltes gràcies.